La participació dels ens locals de la província de Barcelona en projectes europeus és una eina de gran valor afegit pels territoris, una innovació en les polítiques públiques i un avenç respecte a un model de creixement més sostenible, equilibrat i integrador. Durant el període 2014-2020, la província de Barcelona ha participat amb un total de 439 projectes i ha obtingut gairebé 200 milions d'euros de fons europeus, esdevenint un dels territoris més actius de tot l'estat espanyol pel que fa a la participació en projectes europeus. Aquest fet dona valor afegit als ens locals, reforçant les capacitats institucionals i tècniques en la captació d'oportunitats, en l'intercanvi de coneixements i en la innovació. Però què implica la gestió d'aquests projectes i de quina manera pot beneficiar el nostre municipi? Gràcies al treball amb les relacions internacionals, jo afirmaria que hi ha hagut un abans i un després a la manera en com treballem a l'Ajuntament de Mollet del Vallès. Penso que ens ha ajudat molt a trencar aquestes barreres o aquests murs que podien haver-hi amb anterioritat entre els departaments de l'Ajuntament. Hem après a treballar amb equips de treball ad hoc en funció de la necessitat que tenia cadascun dels projectes europeus, treballar també molt de prop amb la nostra ciutadania, les associacions, empreses públiques, privades. Sempre que hi ha un projecte europeu va molt més enllà dels tècnics de l'Ajuntament, és a dir, ha d'haver-hi tot el teixit de la societat de la nostra ciutat. I sobretot penso que ens ha ajudat a confiar en nosaltres mateixos. Penso que abans de les relacions internacionals, potser com a ciutat pensàvem que érem petits, ens faltava una miqueta d'autoestima, pensàvem que potser no teníem tots els recursos del món per sortir fora i anar per Europa a treballar, i penso que aquests 10 o 12 anys ens han ajudat per agafar confiança, per veure que som capaços i que això d'Europa no va de grans metròpolis, sinó que va de ciutats petites i mitjanes com nosaltres. Pels companys que estan a punt de començar aquesta aventura dels projectes europeus, els diria que siguin valents, ho provin, que val molt la pena, que es preparin, que en els primers projectes no ho tindran tot controlat, que és normal, que estiguin tranquils dins de la incertesa, que triïn molt bé en quin projecte volen treballar, que estigui alineat amb les necessitats que tingui la ciutat i que la resta de companys que fa un temps que hi treballem estem a una trucada, a un correu electrònic, d'ajudar-los amb allò que necessitin. L'objectiu dels projectes europeus és que aquesta llavor que plantem nosaltres després creixi i evolucioni, adaptant-se ja sense el pressupost europeu, però amb un pressupost ordinari de l'Ajuntament, per poder tirar endavant amb aquestes iniciatives que s'han tingut a nivell europeu. Per exemple, amb el Horizon, arrel del projecte es va redactar el Pla de Prevenció i Gestió de Residus, que és el que actualment està funcionant a la ciutat i es va fer amb participació ciutadana arrel d'aquest projecte. En el camí de Manresa a la internacionalització i a la implicació en projectes europeus hem rebut molt suport de la Diputació de Barcelona, molta implicació per part dels tècnics, ja sigui, per exemple, amb la creació d'una xarxa de ciutats ignasianes que vam establir en París, Roma, Barcelona, ja sigui amb tota la capacitació tècnica, la difusió de les activitats i els projectes, l'acompanyament en projectes concrets i en la xarxa Eurotown. Sempre hem tingut molta complicitat amb la Diputació i la veritat és que jo personalment he après molt de l'equip de Diputació i segurament sense ells no hauríem arribat fins aquí. Un projecte europeu és una cursa d'obstacles. Et vas trobant temes econòmics, amb els diferents serveis de l'Ajuntament, intervenció, que siguem tresoreria, serveis jurídics, trobes després els temes d'idioma, les dificultats en alguns casos. Normalment la gent té més por del que realment és. A banda d'això, saps que hi ha una meta i els obstacles es van salvant i s'arriba a destí. Comporta un enriquiment per molts motius. Primer, coneixement de noves persones, de cultures molt diferents, per molt que parlem d'Europa, són realitats diferents, diverses. Arriba a situacions tan particulars com un cop acaba un projecte, al cap dels anys mantens amistats i acabes marxant de vacances amb alguns d'aquests companys que al final es transformen en amics
et permet uns coneixements que a la llarga t'acaben adaptant a altres llocs de treball pels quals en el seu moment o fa 20 anys enrere tu creus que no haguessis estat capaç de fer. El fet de participar en projectes europeus, a part de l'ajut econòmic que suposa, moltes vegades actua com un accelerador i un possibilitador. Ha d'estar molt alineat, no?, amb coses que realment la ciutat vol fer, o sigui, ha de ser útil, i el que et dona el fet de participar en projectes europeus és accelerar coses que d'altra manera potser no és tan fàcil de dur-les a terme d'una manera tan ràpida, no? Perquè tens un timing, tens uns recursos i ho has de fer. Llavors fa possible dur a terme projectes de ciutat que d'altra manera potser serien més dificultós o potser fins i tot no tindrien lloc. El suport polític i la implicació política és clau perquè un projecte sigui exitós, perquè realment tingui un impacte a la ciutat, o el projecte ha d'estar totalment alineat amb les polítiques públiques. Per la meva experiència aquí a Viladecans, a tots els projectes que hem participat, sempre ha estat clau aquest suport. I jo crec que es nota també a l'hora de l'abast que pot tenir un projecte. Participar a les reunions transnacionals, també perquè la resta de socis vegin aquesta implicació i la importància que té aquell projecte per la ciutat. En el meu cas és clau implicar el servei, el departament relacionat amb la temàtica del projecte. Si és un projecte energètic s'ha d'implicar el Departament d'Energia mínimament, no? Perquè avui dia que es treballa tot de manera tan transversal i normalment quan participes en projectes europeus tot es tracta de manera molt integrada, molt transversal. Llavors, per mi és clau implicar els diferents departaments de la ciutat que poden aportar riquesa al projecte i alhora que es poden beneficiar de tots els aprenentatges, perquè realment tingui un impacte a la ciutat. Alinear-nos en el que estan demanant en la candidatura, en aquest cas a Europa. És a dir, si Europa s'està postulant per tema d'energies verdes, per dir-ho d'alguna manera, nosaltres el que no podem anar a fer és finançar un projecte per crear una central tèrmica, per entendre'ns, no? Per posar dos exemples oposats. Per tant, jo crec que això també és un tema molt important. En el cas nostre, de les muntanyes emblemàtiques, teníem clar el projecte, teníem clar els socis, i després, quan va sortir la convocatòria, el que vam fer va ser reformular el nostre projecte i la convocatòria anava adreçada a desestacionalitzar el turisme de costa. Que direu, què tenen a veure totes aquestes muntanyes amb la desestacionalització del turisme de costa? Doncs vam articular un discurs per convèncer-lo de que aquestes muntanyes atraurien el turisme de la costa i, per tant, contribuirien a desestacionalitzar aquest tipus de turisme. Aquests projectes europeus també ens permeten fer coses que pel nostre compte no podríem fer. Estem parlant molt d'innovar, per exemple, no? Moltes vegades per innovar, a part d'imaginació, et fa falta també els recursos i el suport per fer-ho. En aquest cas, doncs, aquest projecte ens ha permès innovar en certes coses i provar de fer les coses d'una manera diferent a les que fèiem habitualment, que segur que sols no hauríem sigut capaços de fer-ho. Que la qüestió és llançar-s'hi, perquè avui en dia els diners i els fons i les oportunitats de fer coses venen de més enllà de les nostres fronteres i ens hi hem d'atrevir.